Molt bé. Què tal? Aquí estic començant a imprimir, hauríem de començar per aquí, els usuaris del repositori. Hola. I d'oli? Això és oli i això és detergent. Amb l'artesana, l'Anna Galloso, i ens va dir que sí, que podia baixar-ho si feia un format més gros. Clar. I molt més pràctic, perquè clar, amb un litre se t'acaba de seguida amb un litre. És de sabó de rentadora, això? Sí, rentadora i terra. Ah, que guai. Para el suelo y la ropa es el mismo. Aquests tornats a imprimir me'ls dones, perquè haurem de posar una còpia. O deixa'ls aquí, deixa'ls aquí. Vale, són aquí. Després haurem de posar una còpia a la caixa. Vale, i a sobre t'hi deixaré els del rebost. Exactament. Vale. Vale, fem granollers, doncs? I per rentar roba també ho fem? Sí, per la roba i per el terra. És ideal. Vale. Farina integral, plat egipci, camut. Jo sé més camut. No, Estoy enamorada de la harina de camut. Me encanta. Harina de camut, 1 quilo. Molí de pals. Arroz integral, 2. Som aquí el dilluns 28 Ja que d'octubre fem els albarans del rebost... per veure com funciona la central de l'Institut Català. Hem començat aquí a Palamós, a la plaça Penelbran, per veure com s'organitza aquest primer... Ja directament, no? Les comandes, que també estem ajudant, hi ha la Caro, hi ha en Joel que ens està filmant, hi ha una periodista anglesa també que fa fotografia, que fa reportatge, i ara estem certificant, documentant com es fa aquestes comandes. Ja durant tot el mes la central d'abastiment, l'equip de la central, l'Antoni i en Badú, han enviat a tothom, especialment els rebostos, quines són és a dir, la llista dels productes que estan a l'oferta, els quals són demanats i a partir d'ara sabem cadascú què és el que vol. Durant aquests 2 dies farem una ruta en 13 indrets diferents del nostre territori. Avui comencem aquí, que és el magatzem, després anirem a l'Equitativa, ja ho anirem veient. Però la idea és començar sempre aquí a Palamós, que és el magatzem, el petit magatzem de la CAC, des d'on surten tots els productes cap a tots els rebostos. Que avui feu un any de ruta. Dotzena. La dotzena. Dotzena ruta. Aquesta és la ruta rècord Sí? de tota l'any 1.200 quilos, no? La dotzena ruta, la dotzena. Dotzena, 1.200 quilos. Exacte, i és monòtic. la rècord a nivell d'entregues, de punts d'entrega i Monòtic. Vinga. No sabíem que ho havíem de deixar. Ah, no. Bueno, he pujat el sac de farina dalt. Estem intentant crear un rebost aquí, un nucli d'autogestió d'aquesta zona, perquè per aquesta zona doncs, falta una mica d'expansió i a poc anar parlant amb la gent i si a poc a poc es pot fer més, abarcar més gent a través d'internet i anar parlant boca a boca. Mira, no había visto ahí el gatito. Agafa el machete, 4 filferros i... I aquí a l'estiu, a les festes així, aquí hi ha una foguera.
va començar a ploure, van venir a fer unes excavacions aquí al cantó i van treure terra groga, a saco. I molla, era com fang. I va començar a ficar... I ha quedat així. Aquí l'únic que hi ha és això, que ell va fent històries d'aquestes, però... Perquè mira, perquè s'hi distreu i perquè crea i això, però els propietaris no hi volen fer res. Els propietaris, si cau això, millor. Com a solució autònoma doncs, em dedico a vendre pa de moment aquí al mercat d'aquí anglès. Sí, el faig jo i bueno, a poc a poc doncs, vaig tenir més clients aquí. I res, també els aprofito i els explico doncs, de què va la cooperativa i gent que li interessa, i gent que diu que ja aquí ja ho fan entre ells. Però bueno, és anar-los parlant, anar-los fent veure que també és una manera de ser més gent i que com més serem, doncs millor. Recuperant. Sí. I llavors el producte que fas, el pa, pastes, etc., el fas en producte CAC, 100% o gairebé 100%? Sí, a veure, el pa és 100% el producte CAC. A no ser que la gent em demana doncs, al mercat, doncs tinc demandes de coses en producte blanc. Clar. Doncs llavors Ja t'espaviles. ja m'espavilo per una altra banda. Però per la resta sí que... Però per la resta és 100% producte CAC. L'únic que, per exemple, les pipes i això doncs, no les he trobat al CAC i les compro a una cooperativa a un altre lloc, a Salrà. Bueno, els productes que aneu necessitant, si voleu informar-nos a anar-ho nosaltres, informant. podem anar buscant, identificant. Clar, aquí suposo que jo també vaig anar aquí a la Morera i vaig preguntar que la farina, per exemple, l'ecològica, la blanca, d'on la treien, això, però clar, ja ho veus, allà als sacs, pots anar al lloc, però bueno, per ser blanca, clar, picava una mica. El preu, no? El preu. Però bueno, comparat, és que jo prefereixo les farines integrals. L'únic que només la compro per... És que nosaltres farines blanques no en Per això, tindrem. jo la compro per excepcions de gent que em demana producte blanc, que són, no sé, gent gran... Per exemple, pipes o coses d'aquestes sí que pots dir. Sí, això sí, no? Això no sé, la cooperativa de Salrà d'on ho treu, és com un agro d'aquests, saps? Una botiga que venen a graner, bueno, sí, a l'engròs. I el llac aquí al cantó hi ha una petita bassa. La bassa aquesta també s'impermeabilitza una mica i aquí tens aigua tot l'any. Clar. Ara s'emplena, a vegades hi ha cos que s'emplena però perd. I sempre, quan deixa de ploure, sempre va caient un riu d'aigua. Això aquí ens deixessin, per exemple, el lloguer que pagueu, li fiqueu a la casa, vosaltres viviu de gratis, gastant-vos 500 euros al mes amb arreglar-la. Clar. Això ja és diferent. Ja, però no està oberta aquesta opció. No. Que nosaltres ho fem igual, la cuina de la Berta està torta, no? Perquè l'estem ficant recta i això ho estem pagant nosaltres. Sí, quan anava al cotxe. Això igual no portem a... Falta un, no? Sí, falta un. Això ja anirà bé aquí, però... On he estat, aquí? On he estat? I bé, Molt bé, molt bé. érem 30 persones. I ara com esteu aquí? Una mica mínims. Sota mínims? Per sota mínims, No, tampoc. amb mínims. No mínims. Millor, millor. Fa 2 anys aquí baix ens van tirar un còctel molotov. I vam haver de refer el terra aquest, canviar, reforçar alguna viga a baix també. I aquesta és la sala que tenim així per fer xerrades i Que guai. assemblees també de la cooperativa integral hem fet. Ja està. Està prou bé, perquè fer activitats. és cèntric i llavors quan ve la primavera, per exemple, és quan hi ha més moviment de gent, que surt la gent més a gaudir de les activitats de la Aquí ciutat. es poden fer projeccions, no? D'aquesta manera. Sí, bueno, tenim un projector, tenim Ah, una mira, sí, pantalla la pantalla, guai. I sí, doncs, quan hi ha moviment de gent, doncs, s'omple aquesta sala amb xerrades i coses. Fem un grup de consum, fem unes comandes setmanals de verdura fresca i ho portem
d'un productor de proximitat que fa ecològic i també d'un hort que tenim on podem treballar una miqueta. De l'hort d'en Càndido. De l'hort d'en Càndido, que va ser una trobada que vam anar de la Cooperativa Integral Catalana. Ens van parlar que hi havia un senyor que volia fer una cessió de les seves terres, són 8 hectàrees, n'hi ha 6 d'oliveres, algunes 1.000 oliveres o així. Doncs fem collita d'olives, fem oli i fem també la horta. Ens portem aquí els productes, aquí els venem a les cistelles, els aprofitem també a la cafeta i tenim un grup de cuina que fem una mica com de càterings per trobades de moviments socials, grups que reuneixen, assemblees, coses així. Intentem fer la roda aquí des d'aquest espai. Des de terres, molt bé. I per fomentar l'autoocupació i que surtin grups de treball i fer una mica d'economia underground. Està bé, no? Funcionen. Les cistelles són cistelles obertes. Que no hi ha una cosa fixa, sinó que es poden fer com que tenim el comandes. recolzament d'aquest productor d'ecològic, doncs llavors ja aquest senyor té una parada al mercat i ja té més varietat de productes perquè també contacta amb altres pagesos d'aquí de la comarca i del Baix Llobregat. Doncs, més o menys estem ben assortits tot l'any. I a més els productes de la CAC. I a part, exacte, i a més portem els productes de la central d'abastiments de la Cooperativa Integral. També tenim un productor de cervesa d'aquí a Terrassa, gent així que fa... Proximitat. Sí, no grans produccions, sinó una mica com d'artesania, però bueno, també ho anem portant, això. Per anar distribuint dintre de tots els membres del col·lectiu. Mira, aquí també ho Balanços. explica, parla de la Palamós retrospectiu Que bo. equitativa. Cooperativa popular. I explica una mica la història. Impressionant. 1927. Bueno, es va constituir el 1887 Imagina't. i es va donar per tancada el 1996. És quan va fer... Quasi 100 anys. 100 anys. Més de 100 anys. Ara us explicaré doncs, una mica els diferents espais que tenim aquí. Tal com veieu, aquí tenim la sala en la qual fem el que són les reunions, assemblees i tota la divulgació, una mica tot plegat. Tenim aquí el rebost. Aquí al rebost tenim compotes de poma i bueno, ara estem fent més cosetes. Llibres també, material d'oficina. Tenim ja patates, alls, estem fent els bancals perquè encara no hem acabat, com que aquest hort és nou, no hem acabat encara de preparar-ho tot. I estem ja plantant més coses, ara segons la temporada que toca, plantarem el que vagi tocant. Tenim aquí darrere, si voleu, l'hivernacle. Aquí dintre tenim l'hivernacle. En la penombra dels primers dies de primavera. Veus? Aquí tenim les diferents llavors que ja hem plantat. Això són... No, això no sé què és. I això són pèsols, que s'han ja de replantar. Ah, sí, sí, sí. I aquestes són carbasses. Això és un carnet que tenim, en el qual s'identifica el nom del projecte. Ens permet, doncs, per una banda, saber la quota que ha pagat cada persona, gener, febrer, març,
I així, a mesura que vas pagar la teva quota amb euros, amb ecos o amb hores, doncs es va posant el segell. I per altra banda, identificar el nom de la persona i el número de l'ecoxarxa a la que pertanyes. Posem a l'obrador, això, no? Sí. Vale. ¿Aquí? ¿O allá? Sí, sí. Mira, Lisa, por sí, por ahí. Gracias. O igual es más fácil bajarlo directo al carrito, ¿no? Sí. ¿El pare? Sí, sí. El sistema Som Comunitat, un projecte de la Cooperativa Integral Catalana, i som a la Torre de Pujarnol, que és municipi de Porqueres, al Pla de l'Estany. Quina tasca desenvolupeu aquí? Doncs, sobretot, vivim aquí i fem una petita comunitat que ens enxarxem i busquem també l'autosuficiència i elaborem productes agroecològics d'alimentació i també fem activitats, tallers, fires, formació en permacultura, en facilitació i algunes altres cosetes interessants. Doncs aquí estem a una masia que també algunes parts necessiten una mica d'anar arreglant, acondicionant per habilitar espais i també l'exterior perquè hi ha 75 hectàrees, la majoria de bosc, però 10 cultivables també, hi ha feixes, hi ha camps, hi ha molt de treball aquí. I bé, aquí estem, gaudint de l'espai, de la natura i de les visites també. Hem vingut a portar producte alimentari per fer un canvi de format per després distribuir els diferents rebostos de la cooperativa arreu de Catalunya. Tenim sacs a granel de diferents tipus de producte, de sucre integral, de farines integrals, de farines de llegums, de cigró, per exemple, i tot ho passarem a quilo. Aquest sac era de sucre integral, de canya. I ara descarregarem uns sacs d'arròs integral, justament de l'Empordà, que es diu Akita Komachi, que és l'únic arròs integral ecològic 100% que hi ha a l'Empordà actualment. Sí, ja he arribat avui. No coneixies aquest espai? No, el vaig conèixer de casualitat, però buscant una manera diferent, no?, de poder viure en comunitat, en les persones i amb l'entorn, que de fet l'entorn és la natura o el planeta, o com li vulguem dir. I arrel d'això, després de molts mesos buscant, perquè internet hi és tot, però no és evidentment fàcil de trobar-ho tot. Així doncs que després d'uns mesos de buscar vam donar amb la Cooperativa Integral Catalana i a través d'afegir-nos a la seva xarxa, diguem-ne una xarxa social com Facebook, doncs hem conegut Pujarnol i ens vam posar en contacte amb ells, amb Sebas, i ens va convidar el cap de setmana passat, que hi havia una fira a Mitjaval, la primera fira que fan aquí, i nosaltres fèiem art reciclatge
I doncs ens van convidar, vam vindre i de la visita doncs, he tornat jo amb l'intenció de fer un primer apropament per veure si la química i les energies flueixen adequadament per instal·lar-me i compartir un projecte d'aquí també amb ells, per complementar la meva aportació amb el que ells ja estan fent. % d'oli de sèsam. Tot ben preparat i fa una pasta. I els cebes ja el... Com se diu? Hola. Aquí está, entonces ¿Habéis esto encontrado también... 10 kilos de ahí de 1000? Estos son los 10. Pero que hay otras cosas. Pero hay más cositas. Vale. Sácalo el resto, hombre, vendré. Ay, mira, Tony, yo no creo más. Ha perdido credibilidad conmigo. Nada, igual que yo que te digo, que voy a ir allá, que voy a ir allá. Y no vienes tampoco, es verdad, ¿eh? No nos creamos nada. Es verdad, me dice, tengo que ir allí a Palamós. Que quiero ir, que va en pleno invierno. Va a l'escala però no va a Palamós. Ah, ¿cuándo es la escala? Va a l'escala però no a Palamós. ¿Cuándo? Ah, ¿he ido contigo o qué? Hemos ido ahí. Lo que pasa es que la escala también queda un poco lejos de Palamós. Sí, bueno, nos queda aquí a tiro de piedra la escala. De hecho, se ve desde aquí. Toni. No, no he vist parlar una sala. No vaig vendre aquesta. Les etiquetes, a més. Bueno, ens aportem la... Ah, t'han faltat etiquetes? Sí, com que són de 4 quilos. Tu ens dones la indicació, porteu això. Sí, li vaig dir que us ho digués juntament amb l'arròs. No és el de sempre. Sí, però bueno. Anem lents perquè anem molt a lluny. Sí, bueno, anem descarregant i ja després esmorzem. Ja està, no? Hola, Carles. Què tal? Com esteu? Bé? Que tenim una trobada avui de la CEP. Sí, estan aquí, sí. I que fem xarxa o... Bueno, estan fent la ruta de la ciutat d'abastiment, sí, i bueno, pues, avui podeu aprofitar per fer alguna pregunta, perquè hi ha alguna persona que et pot donar informació. Sí, perquè vaig anar a Barcelona amb una xarxa d'aquelles que fas. Sí. I, bueno, he omplert el formulari, ja estic... Però, bueno, dic a veure si m'acabo d'assessorar una mica de tot i bueno, pensava, bueno, si estic aquí a Vilafranca, més a prop, a veure si hi ha... Sí, doncs mira, a veure si avui pots parlar amb el Joel o amb el Xavier o amb la... o amb la Carol, a veure si poden informar una miqueta més. Però ja li vaig comentar amb el David i l'Àgueda una miqueta, que també això ho hem de fer aquí al Penedès. clar. Sí, podem entrar, sí. Esto no vale nada, te lo puedes llevar. Un día traes pan o alguna comida de Marruecos y ya está. Sí. Es que no tenim obert. Sí, la Franca Penedès. I hem arribat aquí, com es diu aquest lloc? Es diu Rebost Vilafranca. Rebost Vilafranca. Quina relació tenim amb la cooperativa integral catalana? Bueno, la relació som una ecoxarxa, la ecoxarxa del Penedès, i com a tal tenim aquest rebost, que és un espai col·lectivitzat i és un espai públic també dintre la cooperativa integral. Molt bé. I què hi feu aquí, majoritàriament? Normalment, bueno, en aquest moment estem fent les cistelles setmanals, que ho fem un cop a la setmana, els dimecres a la tarda. O sigui, hi ha un grup de gent que... Sí, un grup de consum habitual, cada dimecres. Molt bé. I fins ara també fèiem botiga gratuïta i biblioteca, però ho tenim tancat de forma preventiva, per temes amb l'administració.
Llavors hi ha alguns problemes sempre en relació a... Sí, simplement ens estan demanant que ens donem d'alta activitat innocua i bueno, nosaltres evidentment no ho volem. Per això tenim la persiana mig oberta. Clar. I llavors, per exemple, durant ara, a part d'això, feu activitats... Sí, tenim una parada al mercat de Vilafranca tots els dissabtes, a més som entitat de la vila i això també ens permet poder disposar d'alguns espais a la vila, entitats sobretot i espais que podem fer servir per fer xerrades i activitats vàries. Principalment tenim el tema del mercat, les cistelles i també tenim el projecte de Font-rubí que ara també l'estem... Has portat o...? No. Del Pots d'Oli, com sabeu, és un dels projectes de la cooperativa, que és reciclar oli per després transformar-lo en biodièsel, per poder alimentar vehicles i per conseqüent tenir uns preus més assequibles pel que fa a l'energia. Nosaltres som un projecte d'agricultura ecològica i tenim uns camps i una horta i fem producte, principalment verdura fresca, ecològica, i llavors aquí tenim un petit local de distribució de la nostra verdura fresca i alhora fem comanda a través de la CAC de productes de la cooperativa i llavors en els socis que nosaltres tenim del nostre grup de consum els oferim tant la nostra verdura de producció pròpia com els productes de la CAC. Sí, ara obrim i mirem com fer falta. Me pots dir el que tu tens apuntat de la resta? D'arròs serien 20, de mill 12, no? N'ha posat? Vale. Llavors en teníem un de taïm. Vale, el taïm també és de 280. 280 és el gran, no? Sí. Doncs sí. Vale, doncs busquem-ho. També som una taca d'oli i de moment el projecte posa oli. De moment estem molt contents perquè aquí a Arbúcies hi havia una mancança en aquest sentit, ja que per reciclar l'oli s'ha de portar a la deixalleria, però que és a les afores del poble, i aleshores s'hi ha d'anar amb cotxe, i per tant era una mica un contrasentit no haver de portar un pot d'oli amb un vehicle per reciclar-lo i molta gent ho acabava no fent, o perquè no disposava del vehicle, o perquè era complicat a nivell logístic. Llavors estem oferint el mateix dia que obrim el local per fer venda als socis, que la gent, sigui soci o no soci, pugui venir a portar l'oli reciclat. I de moment té molt bona acollida i ha passat molta gent a portar l'oli usat. Hem omplert ja 3 garrafes des que estem funcionant com a taca d'oli i estem contents. Molt bé, moltes gràcies.